Molt bé. Si voleu anar sentant, sisplau, que començarem. Us presento en Quim i la Maria, propietaris del restaurant Casamar. No sé si hi heu estat mai, jo hi he estat alguna vegada i us ho recomano molt. I ens faran una conferència i explicació de què significa per un restaurant tenir més valor. Jo crec que és important i sobretot un restaurant com el vostre. Gràcies. Endavant. Moltes gràcies, bon dia a tothom. Jo la veritat estic molt i molt content de poder explicar una mica, més que explicar, jo crec que els valors que han transformat, jo crec que el Casamar, el que volíem era sobretot explicar una miqueta la història del Casamar. El Casamar és una història d'una empresa de 66 anys. Jo crec que al final, quan passa tant de temps, és veritat que hi ha coses que coneixem ara, que han passat, que ens han anat bé per poder millorar-les, però que em fa feliç sobretot que el fet que ens hagin invitat, que sempre ens inviten més en temes de fòrums gastronòmics. Trobo a faltar aquí una cuina per poder fer una recepta, però la veritat que també ens feia il·lusió poder explicar una miqueta aquesta història. Aquesta història comença el 1955, Maria. La Maria és la meva germana, la meva sòcia. Jo no havia de venir, però finalment vam pensar que estava bé que poguéssim estar els dos, que som els que ara gestionem el negoci. Al 55 els nostres avis, en Joan i Maria, van arribar aquí, vivien a Suïssa, no eren suïssos però vivien a Suïssa i els hi va agradar molt la Costa Brava, llavors van decidir, els hi va agradar molt, volien fer alguna cosa per aquí i van comprar Casamar, que era una casa d'un sastre, una caseta petita i tal, i tothom deia que el suís s'havia tornat boig comprar allà dalt, ara ens sembla que estem molt cèntrics, però... I a partir d'aquí va començar Casamar, era un hotelet molt petit, que solien tenir clients suïssos que venien just estiu i d'aquí, els meus pares ho van agafar als anys 70, si no m'equivoco, i van començar ells el canvi, amb hotels sobretot, i a partir que en Quim es va posar a cuina, ja vam donar-hi una mica la volta. Una volta molt lenta, molt tranquil·la i fins aquí. Seguim, aquí hi ha la foto de la família. Jo crec que és molt important. No sé si tothom aquí té empreses familiars. Les empreses familiars són molt màgiques en moltes coses, són complicades per altres. Jo sempre que dic, escolta, amb la meva germana ens portem molt bé, no? I la veritat que ens portem molt bé a dins i a fora de l'empresa. Sé que a vegades és difícil i conec molts de casos, inclús de cuiners més grans amb empreses relacionades amb la gastronomia, que amb la família a vegades és complicat. Nosaltres que hem fet així un resum molt ràpid és intentar que tothom tingui el seu paper molt clar. O sigui, jo tinc el món de la cuina, és el meu món, ella té més el món de la gestió, més pot ser de direcció, i tot el que és de sala. Els meus pares, jo crec, o sigui, els meus avis, o sigui, els nostres avis ho funden, li donen el que ha dit ella, més com seria com un hotel rural, una mica més senzill. Jo crec que la història xula del Casamar comença amb els nostres pares. Ells li donen un enfocament més centrat a l'hotel, o sigui, el restaurant encara no comença, i és una aportació una mica ja amb uns temes de reformes que fes parlar una mica amb el tema d'inversions, però ells aposten per començar a transformar una miqueta aquest client. Començar amb un client molt senzill, un client que venia amb uns preus una mica més justos, els meus pares transformen una mica el Casamar i li van donant sempre sense un caràcter gastronòmic. Els orígens, això, un resum ràpid, o sigui, hotel rural, els meus pares transformen una miqueta aquest hotel encara sense aposta gastronòmica, el comencem a rentar una mica la cara. L'oferta encara a Llafranc, a la Costa Brava, jo crec que és una oferta molt senzilla en general. I després comença una miqueta, com nosaltres comencem a implementar, que seria una mica el tronc, jo en dic el tronc, hem fet una mica aquí, o sigui, tot basat una mica en la naturalesa, com es comença a estructurar una miqueta els punts que entrem més al meu paper amb la gastronomia i també el paper de la meva germana. Jo explico el meu. Jo era molt mal estudiant i el meu pare un dia em diu, escolta, Quim, alguna cosa s'ha de fer, o s'estudia o es treballa, però hem de fer alguna cosa. Vaig tenir la sort de poder estar treballant amb en Joan Piqué Castell d'Aro, un restaurant amb una estrella Michelin en aquell moment, i allà va ser una mica com un punt de transformació. Jo no soc bon estudiant, però soc molt treballador. Després era un punt de poder dir, escolta, jo amb la cuina m'hi sento bé, i crec que puc aportar una mica aquesta cuina que vaig poder anar coneixent a fora, anar-la portant de mica a mica al Casamar. Amb una pretensió, jo crec que no hi havia una pretensió de canvi. Ara queda molt clar, al final han passat 25 anys, i quan mires una mica aquesta transformació ha sigut molt llarga, però jo al final quan vaig començar l'únic que volia demostrar és que era com alguna cosa, que podia fer alguna cosa, i també el crec molt important al Casamar, que va ser el fet que no hi hagués un precedent.
O sigui, el Casamar era un immoble, és un immoble, igual que ara, però només s'explotava la part de l'hotel. De fet, aquí molt interessant, quan tu no tens un precedent ni econòmic, clar, jo vaig començar amb la Maria, desviem i comencem a fer un petit restaurant, que inclús la meva dona feia, saps, el dibuix de les cartes el feia a mà. O sigui, quan entrava, inclús jo me'n recordo, això un cas divertit, la meva mare està molt acostumada a rebre clients de l'hotel, però quan arribaven clients de restaurant es posava com supernerviosa, perquè no estàvem acostumats a fer el servei de restaurant. Els fonaments, l'esforç, el projecte i els objectius. Jo crec que al final les coses sense treballar en el meu món costen molt i crec que en el món de tothom, si no hi ha esforç, no hi ha molts de cops al final aquesta recompensa. Nosaltres ens hem esforçat molt. El que a mi també feia il·lusió de poder tornar una miqueta tot l'esforç dels meus pares, dels meus avis, en el restaurant o l'hotel, era poder, amb aquest sacrifici, intentar transformar-lo una miqueta, però mai amb una visió com gastronòmica com podria ser el que és ara. El canvi. Aquí comença el canvi. Per fer un canvi, dic, aquest el faig jo perquè és més culinari, augmentem la qualitat. Es feia una oferta molt senzilla de menú, comencem a posar aquesta carta de mica en mica, comença a haver una mica de confusió. Quan truques en el Casamar, sempre s'agafa el telèfon i és Hotel Casamar, no és mai restaurant. Tenim un restaurant que no hi ha cap cartell de restaurant. I això a vegades és una tonteria, però a vegades em fa molta gràcia, perquè dic, hòstia, no hem dit mai que som un restaurant. I ens funciona bé com a restaurant. De fet, a vegades hi ha coses que amb les ganes, amb aquest esforç que dèiem abans, jo crec que vas com obrint uns canals, sobretot també amb una direcció una miqueta clara. Creem una oferta diferent. Quan va venir en Quim a veure'ns, ens preguntava una miqueta, has de parlar una mica de la diferenciació entre l'oferta en aquell moment, per exemple, de Llafranc, amb l'oferta que feia el Casamar. Jo no sóc emprenedor, i aquí ho vam fer, jo crec, o ho vam fer al principi, potser era més meu, per un fet que no en poguessin comparar. O sigui, jo no vaig fer una oferta diferent perquè era molt creatiu i perquè en Quim va anar por ahí i va arribar molt creatiu. Era més quasi de por que no poguessin comparar si l'arròs del gitano era més bo que el meu. O sigui que a vegades les coses les comences per... Dic, escolta, començo a fer una carta diferent. Com vaig estar amb en Joan Piqué de Melo Xulo, que nosaltres al Casamar tancàvem 6 mesos. De fet, trucaven en Joan Piqué i en Joan Piqué em col·locava a restaurants amb estrella Michelin en aquell moment, Jean-Luc Figueres, el Gat Celler de Can Roca. I clar, jo tenia una llibreta que cada cop es feia més gran i quan tornava al Casamar, i una mica, escolta, doncs tots aquests plats els agafava, els canviava una miqueta i anàvem fent aquesta minicarta que dibuixava la meva dona per poder fer una oferta de 10 comensals, 15 comensals. Sí, perquè hi havia el menú del dia, que la gent de l'hotel tenia un menú més econòmic, tal, que seguíem fent, perquè sempre ens devem, sobretot ho tenim molt clar, que Casamar és un hotel que els nostres pares se l'han currat molt i que es mereix tot l'esforç, igual que el restaurant. Però, clar, hi havia 20 i pico menús i 10-15 cartes, i anàvem jugant amb tot això, fins que hi ha un moment que has de prendre decisions i apostar pel canvi. I es fa una miqueta el canvi. Doncs comencem a transformar-lo una miqueta així, sense ambició. Diferenciem perquè no sigui comparable i fem una oferta que, clar, ens en donem quasi, jo crec que quasi el primer o segon any, con la facturació, un cas divertit, també el meu pare, i començo jo a la cuina, això de fer 25 anys, i em diu, hosti, Quim, com que et veig molt motivat, et veig molt content, et donarem 10% de la facturació del restaurant. Clar, saps? No hi havia precedent. Clar, el segon any el meu pare em ve i em diu, escolta, Quim, el 10% aquell, oblida tant que no... Que la cosa va en sèrio. Sempre el meu pare ens hem entès. Què passa? Que empresarialment mola molt, perquè clar, tenim un mateix immoble on es comença a disparar una facturació de restaurant, al mateix immoble. Què mola també? Que com a persona també jo em començo a sentir, clar, era mal estudiant, sempre t'has escoltat, hòstia, Pom, en Quim, no sé què, trobo un camí on poder-me explayar i que a sobre té com un reconeixement econòmic. Jo crec que també el paper de la Maria, ella s'incorpora 5 anys després d'allò, més o menys. Jo crec que al final formem com un tàndem molt xulo, no? També l'empresa va creixent, s'han de modificar coses, les empreses quan es mouen les hem d'anar encaixant. La diferència entre empreses familiars i empreses grans, si m'equivoco o algú vol dir-ho, podem debatre-ho. Que nosaltres fem reunions cada 10 minuts. L'empresa familiar ens trobem, fem un cafè, reunió. Ens assentem per dinar i fem reunió. Reunions informals, perquè a vegades dinem, si el dinar és molt bo, dinem i no diem res, després fem la reunió, però el que intentem és tot molt més ràpid. L'experiència que he tingut jo amb empreses més grans
que els processos entre que la informació surt, la informació puja i la informació torna a baixar, els cicles de temps... I que es pren la decisió, no? I es pren la decisió, els temps són més llargs, no? De fet, jo crec que les empreses familiars, almenys la nostra, som ràpids. O sigui, podem muntar un sopar maridat, si vols, demà, perquè som molt xispes i, escolta, Maria, sí? Sí. Pam, sommelier, sí? Sí. I ho fem. Això és una cosa, jo crec, de les avantatges que té a vegades el nostre sistema. Treballem l'excel·lència. Què ens trobem? O sigui, traiem aquest menú, comencem a fer una carta i ens trobem que treballant la qualitat comencem a trobar un públic també que busca aquesta diferència. De fet, jo crec que això per nosaltres és molt xulo, com diem, escolta, comencem, inclús jo tinc un cas, no? Ve un senyor a vendre oli fa uns anys, escolta, aquí tinc la millor oferta que et faran mai d'oli d'oliva. Dic, hòstia, perfecte. Ningú t'ho podrà fer mai més barat. Li vaig dir, hòstia, tio, t'estàs equivocant. Per què? A quin preu el compres, no? Li va sortir. I dic, no és a quin preu el compres, però és que no hem parlat mai de la qualitat de l'oli. Dic, a mi m'és igual si me'l cobres el doble de car, perquè jo el puc vendre el doble de car. Jo tinc un client que ho pagarà. I aquí inclús jo em vaig donar compte una mica de poder dir, escolta, ja no busquem això. Els números per tothom és important, pel Casamar són importants. Però a mi el que em preocupa més és que el client surti content. De fet, jo €1 més al litre d'oli, dic, a mi és igual, jo n'hi poso un raig, o sigui, ja em costa 5 cèntims o menys. Vull dir, però té que ser bo i tinc que poder explicar una història. Més coses. Toquem el cel el 2011. Maria. 2011, no? Fa 10 anys, aquest any justament, ens van donar una supernotícia, que és que ens van donar al novembre, 25 de novembre, avui fa 10, avui, mira, ens van donar la estrella Michelin. Llavors va ser una notícia per nosaltres que no ens ho creiem, perquè no ens creiem mereixedors, d'alguna manera, perquè sí, ens agrada molt la nostra feina, treballem molt dur, ens agrada i som molt i molt i molt tant un com l'altre. Però clar, també t'adona a pensar, no? I dius, hòstia, la gent va començar a venir dient, hòstia, a veure si se la mereixen, a veure si realment mereixen aquest premi. I això va ser un any una mica difícil perquè ens situéssim una miqueta i finalment acabar l'any sentant-nos ell i jo i dir, fem el que ens agrada, fem-ho com ho hem fet sempre, ens l'han donat i si no va bé, doncs no. I fins aquí, 10 anys. 10 anys i avui, no? Mira, casualitats. Jo crec que, per exemple, en el meu món, com a cuiner, una estrella Michelin és el somni. És el somni, feia uns motius que a part, jo crec que al final reforcen el somni una miqueta. El somni perquè és reconeixement. Jo no sé els premis en els vostres mons, quan et donen un premi, mola perquè dius, hòstia, estem fent bé les coses. El 2011 era una crisi, no sé quina, ja portem moltes crisis i moltes coses, però era allà una mica que dius, hòstia, estàvem molt segurs del que fèiem, però en el fons, nosaltres, per exemple, tenim una època molt bona, que és l'estiu, tot el que és tardor és més complicat, no? És una zona que no puja tant la gent de Barcelona, no hi ha gaire estranger, 4 persones, 6 persones, hòstia, es fa difícil la crisi. Sempre amb això també reconec, també la feina dels nostres pares, que sempre ens han apoyat. Al final és una cosa, a mi el meu pare m'ha vist, com a vegades ha vingut algun pagès que m'ha ensarronat o alguna cosa. El ja t'ho diré no l'hem sentit gaire. Ja t'ho deia, no? Mai m'ha dit res i el ja t'ho deia això, tampoc. De fet, jo crec que això també és, els que tingueu fills, jo estic amb el paper aquell, la Maria també ara, que és una mica a vegades confiar, no? I ens hem sentit sempre amb un esforç, ens hem equivocat, no hi ha el teu pare darrere que, al contrari, escolta, tios, endavant i força, no? El reconeixement, hòstia, que és molt guai. És molt guai perquè, clar, de cop es dispara, de cop sembla que cuines millor. Si passa un dia a l'altre, de cop tens una estrella Michelin i pum, el reconeixement s'obre, no? Per mi era molt important el fet d'aquest reconeixement, perquè portàvem molts anys treballant aquesta excel·lència, treballant en un camí una mica diferent, treballant moltes hores. Sabeu que el món de la cuina, de la restauració, és un món complicat, després explicarem un parell de coses, perquè hi deixes molt de sacrifici, deixes moltes hores, molta renúncia a la família, i quan dius, hòstia, almenys hi havia com aquest reconeixement et fa com que valia la pena tot aquest esforç. A mi la notícia, molt divertit, faig 5 cèntims, ve en Joan Roca a dinar el diumenge anterior a les Estrelles Michelin amb la família i li diu a la meva mare, escolta, Margarita, tinc un pressentiment que aquest any us toca l'Estrella Michelin, que cau l'Estrella Michelin. Clar, la meva mare, encantada la vida, plorant per allà al menjador, hòstia, aquí, no sé què. Ja em puc morir, deia. També igual una mica exagerat, però tampoc, però sabeu que una mare és una mare, no? El dia, no sé si era un dijous,
fa 10 anys, Sí. m'arriba un missatge a les 7:30 de la tarda, més o menys, Joan Roca, hòstia, Joan Roca, a les 7:30, avui donen les estrelles. Aquí em posa el camp en fred, però encara no l'obris. Clar, jo faig un trajecte en moto que hi sempre, que és la carretera, no sé si la coneixeu, la carretera que va de Palafrugell, la carretera del Paraíso que va a Franc. Si la coneixeu, una carretera de 3 quilòmetres, o 2 quilòmetres i poc. Clar, jo soc més vergonyós del que semblo, o més tímid, i clar, pujo a la moto, poso el casco, no li vaig dir res a ningú, ni a la meva dona, Ni a mi? ni a ella. Baixo aquest trajecte i saps quan hòstia, un trajecte de 2 quilòmetres fots un resum de tota la trajectòria, tots els companys que han estat a Casamar, que s'han esforçat, que quasi plorava, baixava, i clar, riu, però dic, com que encara no és segur, també tinc un sentit del ridícul super heavy. Dic, hòstia, no diré res, perquè si no ens la dono al final, semblaré aquí un d'allò, un xarlatan, no? I clar, arribem a la cuina, arribo a la cuina, hola, pim-pam, perfecte, estem fent un servei, me'n recordo una parella d'anglesos, crec, perduts el 25 de novembre de fa 10 anys allà a Franc. I sí, m'arriba el missatge, pum, Quim, obre el cava que l'estrella és teva. Això me'n recordo, clar. Jo agafo, tenia una estanteria, deixo el mòbil allà, segueixo treballant, sense dir res, pensant, igual s'han equivocat, igual no és Casamar, igual és Tragamar, igual és Terramar, igual és la segona del Paco Pérez al Miramar. I clar, vaig estar 10 minuts, un quart, amb el mòbil allà, i al final aviso l'Àlex Peiro, que és el nostre sommelier, dic, vine un moment, tio, pots mirar aquí? I ell es va quedar igual que jo, es va quedar com... Fins que al moment sona el telèfon i es comença a desbordar amb la casualitat que va ser l'única estrella Michelin nova el 2011. Hi havia, crec, la segona del Jordi Cruz a l'ABAC i hi havia la primera nostra, o sigui que va ser com un rebombori perquè sortia, en el Telenotícies sortia a baix. I a premsa va ser molt més moguda. Això és la part una mica nostàlgica que mola. Què ens passa? Al novembre, el que deia ella, es desborda tot. Durant l'estrella venen tots els veïns que no havien vingut mai a mirar si ho fèiem tan bé com deia, no? Et trobes una mica tot com complicat perquè es multiplica la feina però tu no estàs preparat. Clar, jo el novembre és la meva època més fluixa. Perquè us imagineu, vam treballar aquell novembre com el que havia sigut l'agost anterior. Cada fet es disparen moltes coses. Multipliquem la feina, els estagers. Si comences a rebre molts missatges d'escoles que volen venir a treballar amb tu, no? De fet, tot això s'ha d'anar a estructurar, el que dèiem, Anem caminant però anem estructurant. Què més? Comencen a sortir els bolos per anar a fer coses fora. Jo crec que tinc potser de les millors feines del món, no? Perquè és una feina que viatjo, que puc cuinar i que sobre és reconegut, no? A més, jo he viscut les etapes que el cuiner no era molt reconegut i que el cuiner potser és massa reconegut, no? Ara hi ha la tele i vas, hòstia, cuiner, al final són cuiners només, o sigui, no... I jo crec que hem trobat també això, o sigui, ens dona molta més feina, què vol dir? Que l'economia empresarial puja, tenim molt més estagers, tenim més personal i que comencem a viatjar. De fet, jo crec que és tot xulo, però tot s'ha d'encaixar. Nosaltres, per exemple, aquest estiu hem tingut 10 persones de pràctiques a la cuina, més 7 o 8 que som nosaltres, són quasi 20 persones en una cuina. Clar, també aquesta gent, què passa? Aquesta gent ve a buscar alguna cosa. De fet, jo crec que nosaltres, el xulo de treballar aquesta excel·lència, seguim treballant l'excel·lència, a mi tots aquests xavals de 20 anys m'obliguen a no poder afluixar. Però això és un joc divertit, els que som... Xispes. Els que som xispes. Perquè ells mateixos t'obliguen a tenir, o tu mateix et crees unes necessitats de que a mi no m'agrada dormir-me. I tots aquests xavals venen molt formats, venen del Paco, venen de Mèxic, venen d'on sigui, de Noruega, d'on sigui, i venen amb moltes ganes d'aprendre coses. Què vol dir això? Que ens obliga a la Maria i a mi estar a l'altura del que esperen de nosaltres, no? Perquè al final nosaltres som molt humils, i quan vas veient tot, hòstia, i encaixa-ho, i horaris i tal, jo el tema burocràtic no ens agrada gaire ni a ell ni a mi, però un s'hi ha de dedicar una mica, no? Quan tens ja una plantilla, som 30 persones treballant fixes i ja comença però el que ens agrada és el dia a dia, estar allà al davant, no? Jo a sala, ella a cuina, però el dels estagers és heavy. Després col·laborem també amb empreses, amb un inicio, no? Expliques tu un inicio? Sí, dic, un inici és un projecte, però que vaig un momentet, anem al producte i després farem. El resum ràpid, es transforma el Casamar d'un hotel senzill,
en un hotel gastronòmic. També un problema que hi havia era com encaixar un hotel senzill. L'hotel Casamar és un hotel molt maco, molt correcte, però és un hotel de 2 estrelles. I a vegades les discussions amb l'inspector Michelin era com encaixar un hotel senzill amb un restaurant gastronòmic. Jo crec que el xulo també era poder dir, escolta, nosaltres el que intentem, i això li vaig poder comentar un cop amb l'inspector, parlant de bon rotllo, dic, hòstia, és que jo vull que tothom que entri al Casamar per la porta que entri, mengi bé. I li vaig dir pensant, mira, jo ja... Dic, si no me la té que donar, no me la doni. Però dic, el que no farem és canviar... Dic, escolta, jo el que vull és que tothom que entri, que tothom mengi bé. Això, per comparar una miqueta, a vegades llocs que hi ha el menjador barat i el menjador car, no? Jo no volia fer una separació de menjadors. Dic, escolta, jo vull que tothom que entri al Casamar i mengi bé. I potser va ser, perquè igual va ser un detonant, com dient, mira, que sigui el que tingui que ser. Però aquí tothom que entri, tothom menjarà bé. I potser em vaig quedar ample i l'inspector potser ho va rebre com un missatge de xulo. Què és molt important? Quin valor afegit ha fet el Casamar? Jo crec també que l'última aposta de molts últims anys era una mica el reforçar sobretot el producte. El producte és molt fàcil, com ara els cuiners, tots, quilòmetre zero. Nosaltres formem part de 2 col·lectius, jo crec, molt importants. Un és Slow Food, un és la cuina de l'Empordanet, amb uns valors molt ràpid, que és intentar recuperar coses que s'han perdut, tema de llavors, tema de vegades de sistemes i de productes, i al final jo crec que també ser una mica coherent. Dic, a mi què em passava un dia? Que arribes a la despensa i, conyo, els espàrrecs del Perú, els tomàquets no sé d'on, i dius, espera, es poden canviar coses, no? També és veritat que al restaurant una cosa important és que ha de ser organitzat. De fet, a mi què m'ha passat? Us dic coses bones i dolentes del que m'ha passat amb treballar amb més proximitat o menys. Nosaltres fem els pedidos només a la nit. Acabem el servei de la nit, es truca el peix. Sí que tenim un fil molt directe on podem dominar molt el que surt o el que no surt. Per exemple, amb el peix. Jo truco, si em truca, escolta, aquí hi ha un llobarro de 2 quilos. Sí, no, pam. La qualitat ja la saben. De fet, si hi ha un filtre de qualitat, l'endemà quan arriba el peix per dir, escolta, això sí, això no. Seria ideal poder anar a comprar la llotja. Estic totalment d'acord. Amb la verdura què ens passa? Tenim productors més petits, però que és molt pràctic que el meu cap de cuina pugui agafar i pugui trucar a la nit. Escolta, la improvisació a mi em costa diners. I la improvisació, quan tens 20 tios a la cuina i quan tens 10 o 12 camarers i tens 3 recepcionistes, és complicat perquè l'ideal en un restaurant, el meu somni, seria poder fer una mica cuina mercat. En Quim s'aixeca, deixa els nens al col·le, se'n va al mercat, compra 3 coses, arriba, documento la carta i cuino jo. I demà el mateix. Però, què passa? Creixes amb coses bones i dolentes. Et fas un gran restaurant. De fet, tinc que fer cartes en 5 o 6 idiomes, tinc que canviar la pàgina web, tinc que modificar moltes coses, tinc que explicar la reunió amb els 10 camarers, amb els 20 cuiners. És difícil. De fet, per això, què passa? Intentem treballar com superorganitzats. Després, el paper, amb el quilòmetre zero, què s'ha intentat? O sigui, els productes que compràvem fora, poder-los comprar a prop. Què va passar també amb la crisi, no sé si del 2011, una mica més endavant, que molta gent de la ciutat se'n va anar a l'Empordà a muntar un petit hort. De fet, jo puc ajudar aquesta gent. De fet, dic, estic comprant espàrrecs a Perú, si tinc aquí un pagès al final, al costat de casa, no? A mi m'agrada que hi ha també, jo crec que l'exigència també del mateix client, jo crec que és molt divertit perquè al final el client també necessita històries. O sigui, jo a aquest client li puc dir, escolta, vostè vol anar a comprar? Estic fomentant economia local, economia circular, crec que es diu, i estic fomentant rutes, que la ruta també m'agradaria anar-hi perquè nosaltres què ens passa? Que el client del Casamar fa uns anys venia pel sol i la platja, la gastronomia una miqueta, però el client ara és molt més exigent. O sigui, el client busca coses. Vosaltres busqueu coses quan aneu por ahí. I ara parlàvem amb una companya que encara es buscaran més coses perquè la gent està farta d'estar a casa. Això és divertit també, no? Després, nosaltres al final comencem a crear rutes. Escolta, senyor tal, doncs mira, aquest vi que s'està prenent a la taula del Casamar, aquesta tarda se'n pot anar a l'Alt Empordà, que parlarà amb aquest senyor i pot visitar aquest celler. O sigui, estem creant, fomentant una miqueta, i això també ve donat que molts anys ens hem sentit com a avergonyits de la zona que teníem. Això sempre es posa com a exemple, que els francesos tenen molt més clar. Tu vas a França i dius que tot és seu. El seu vi, el seu no sé què, són els millors del món amb tot. I aquí deia, escolta, jo és dels pocs territoris, aquests viatges que parlàvem abans ens han permès fer moltes rutes i quan arribes a casa dius, però és que si estic en el lloc més maco del món i tinc bon peix
i tinc bona carn, i tinc vins, amb un radi, jo crec que, no sé si únic al món, però és que amb un radi de 30 quilòmetres jo tinc tot. En una hora puc banyar-me allà a Franc i puc estar esquiant. Dic, això hem d'explotar-ho. Jo crec que la feina, amb els últims 10 anys s'ha fet molt, però comença per la feina del cuiner, o al final comença per la feina que jo crec que tenim com a ambaixadors al territori, no? Nosaltres, per exemple, vam poder fer una cosa que era el Test Motion, que era a través del Patronat de Turisme, on s'anava a buscar client estranger per poder-lo portar aquí, no? Es portàvem com una pastilla molt xula, era com un somni del rock, més o menys una taula de 20 persones, on totes les imatges i tot el producte, tot el menú que feien, eren producte d'aquí, no? T'emocionaves veient-ho, pensaves, hòstia, és casa nostra, no? I això ho tenim nosaltres, no? I no ho explotem gaire. Doncs, de fet, nosaltres comencem. Comença que al final que hem de començar a fer la feina, no? A mi això també, hi ha aquí una frase que és molt fàcil fer, s'ha de fer, s'ha de fer, s'ha de fer. Dic, s'ha de fer, però, saps, ens hem de remengar i molts de cops el primer pas comença un cop t'hi poses, no? Tenim, que no m'hi veig gaire, fomentem el turisme sostenible de qualitat dels sectors claus de l'economia local. Jo crec que ha quedat clar. Busquem la productivitat local, la generació de treball i dinamització. Jo crec que això que us deia és divertit, no? Inclús el client se senta, prova l'arròs i li puc dir, escolta, doncs aquest arròs, 3 quilòmetres i tens l'alberg grassot, no? De fet, hòstia, a mi això em dona molt de tema, no? També què m'obliga, el que us comentava abans, que cada cop sabeu més coses, cada cop tothom ha fet més cursos de vi, tothom ha fet tallers de cuina, hi ha un Instagram que ens obliga a tots, a nosaltres, a no parar. Haig de ser més creatiu, tinc de tenir una oferta més divertida, tinc de comunicar-ho millor. De fet, això jo crec que és el que ha fet que la gastronomia, jo crec que en els últims anys, sigui tan canyera, perquè la culpa és vostra. Culpa, no culpa, però vull dir que al final ajuda perquè el client és molt més estricte. Que estricte, criticar, aquí aprofitaré a vegades, A mi m'agrada quan em diuen les coses, sempre quan siguin bé, com a tothom. Jo soc cuiner, ens equivoquem un milió de cops. La meva feina és intentar cagar-la menys, no? Som 20 cuiners, 10 camarers, costa, hi ha gent que té mal dia, jo igual tinc un mal dia, no sé què, el producte... Però la meva feina és ser excel·lent. I jo no m'excuso mai amb, pot ser. I més, ara ens passa, estic bastant a la sala ara, també és un món que he descobert molt xulo, i quan a vegades la caguem, el primer que faig és sortir a demanar perdó. Escolta, em sap greu. Inclús, em va fer gràcia un cop un comentari d'un senyor, diu, hòstia, que raro que em doni la raó. Diu, només als restaurants no et donen mai la raó quan et queixes, no? M'ho vaig agafar com dir, escolta, intentem, però vosaltres sou els que, també exigint d'una manera xula, creies que nosaltres també ens espavilem, ¿vale? Més coses. La conclusió final, més o menys la tenim. Sostenibilitat. En aquest món que ens trobem, sostenibilitat jo crec que estem tots posats, que ens hem de posar les piles, no? De fet, nosaltres ens en donem compte amb la quantitat de residus que creem. Intentant, sí que els reciclem tots, Però dius, escolta, és un volum, què passa? També treballes el volum, o sigui, més volum al restaurant, més volum de residu. Coses que intentem fer. Casa Kaki. Casa Kaki és un somni, és molt lent. Casa Kaki és molt lent, és una barraqueta que tinc, un terrenet de 6.000 metres, on el que intentem és fer proves una miqueta amb tots els residus nostres, no? Si l'orgànic vaig dir, escolta, si tinc l'orgànic i... El problema que què passa? Que s'ha d'organitzar tot, no? I això a vegades és el complicat. I falta temps lliure. I falta temps, no? Però és una mica el somni on, escolta, si recuperem llavors que s'han perdut i a sobre les puc fer créixer més ràpid amb el meu compost estrella Michelin, perquè clar, igual és diferent, no? El compost estrella Michelin deu tenir, no? I era una mica el fet de poder dir, escolta, hem d'aconseguir-ho, no? Què passa? Que s'ha d'organitzar. Jo soc molt mal organitzador, però això tinc a la crac del meu germà al costat, també. Que tampoc és que sigui molt organitzada, però una mica... No, sí. Però ens agradaria. Fes Casa Kaki és com un somni on a la llarga el client, inclús quan ho tinguem ben condicionat, podria venir a fer el tour a veure què passa amb tot el que surt del Casamar, no? Les gallines, el no sé què, un tour, menjar un arròs una mica més informal o menjar alguna cosa més informal, tot generat en allà, ¿vale? Què més? Immers en el procés de... O sigui, al final, intentar recuperar, gastar menys coses. De fet, què ens passa? Que aquí tenim tota la cadena de distribució que fem servir, hem de parlar amb ells. Al final, jo crec que la feina, sempre ho dic, hi ha una frase molt maca que si vas sol vas més ràpid, però si vas acompanyat ho fas més bé. Jo crec que al final aquí ha de ser una cosa de tots, no? A mi m'arriba molt de Pòrex, estem treballant per intentar evitar el Pòrex, però també hem d'entendre el senyor que t'ho porta amb el Pòrex, que ell es pugui organitzar com fem per organitzar-nos, no?
L'orgànic, reciclem tot, el vidre, el cristall, la vaixella, l'orgànic, el plàstic, plaques solars. El meu pare també, no sé, fa 20 anys va posar plaques solars, o sigui, ja s'intenta fer, inclús amb la maquinària. Ens fem que inclús amb la maquinària intentem també recuperar, o sigui, que tot l'oli que es genera a la cuina, no els de les fregidores, o sigui, tot l'oli que al final, tota la grassa, es decanta en una fossa sèptica i es treu una tonelada de grassa del Casamar. I no de les fregidores, o sigui, de l'oli que queda en els catxarros. Quan neteges el terra i se'n va el... Una tonelada, Dius, quan ho veus tot junt, dius, hòstia, tot això, si multiplico 25 restaurants que hi ha allà a Franc, són 25 tonelades de greix que molts de cops van alt. Nosaltres no ho hem fet perquè siguem capdavanters, perquè hem fet la cuina nova i la normativa requereix poder fer això. Però al final són coses que et vas sentint còmode. Còmode per què? Perquè al final l'empresa que no sigui sostenible crec que no serà. Inclús el meu discurs aquest té que ser xulo, però té que ser xulo i té que ser real. Que saps, parlem molt, però després, escolta, no. De fet, és una feina, el reciclar, és una feina reciclar casa. És complicat reciclar casa, doncs en un restaurant, imagineu-vos, no? Més coses. Equip humà, Maria. Equip humà. Bueno, nosaltres, com ha dit en Quim, som a vora 30 i alguna cosa, em sembla, entre hotel i restaurant. Llavors tenim una mica diferenciat que sempre ho hem fet així, que a l'hotel tens 3 recepcionistes, les habitacions i tal, i hem aconseguit que l'equip d'hotel faci l'horari que toca i faci les hores. En hostaleria costa molt perquè no som... Bé, el restaurant, evidentment, es treballen moltes més hores, intentem compensar-ho amb vacances, però el nostre proper... Ara fa poc hem estat uns dies de viatge junts i és el nostre temps que podem estar compartint perquè, com diu ell, ens veiem molt, però a la vegada sempre estem embalats, i hem marxat fa uns dies per feina una setmana i hem pogut parlar-ne. A mi em preocupa molt que puguem fer, que aconseguim que la gent faci l'horari que toca. El que passa, què ens passa? No som prou grans com per tenir dos equips, dinar, sopars o combinar-ho, i ja comencem a ser-ho, però encara ens falta econòmicament per poder sustentar 2 equips de cuina i de sala per als serveis. Però bé, penso que a poc la solució que veiem amb en Quim és tancar un dia més de festa, però clar, estem a la Costa Brava, la gent et diu tanquem un dia a la setmana durant tot l'any i ja se'ns va dir molt, va tancar, esteu bojos, però és que si no, tenim vida, tenim fills, en Quim té 3 fills, jo tinc un fill i hem de descansar, hem de viure una miqueta, tot i que tanquem 3 mesos, que ja no està mal, però també tenim feines. I estem en això, en aconseguir poder dignificar una mica l'hostaleria, que veus que a les grans ciutats i tal ja s'està fent molt, però aquí encara ens costa un pelín. Llavors, a part del nostre propi equip, que estem supercontents i la veritat és que tenim molta sort, tenim un equip molt maco, treballem molt amb estagers, com deia en Quim, de cuina, també estagers d'un inicio, que és l'exemple que us volia posar, que és uns amics nostres de Madrid, tenen un càtering social, llavors fan molt bona feina amb gent en perill d'exclusió social i gent amb problemàtiques, i sempre que podem ajudar ens agrada i ens sentim molt còmodes, i quan passa el temps i veus que la persona t'ho agraeix i t'aprecia, és molt gratificant en tots els sentits. Doncs amb això, equip humà, ara tots sentiu que ens costa molt trobar gent, alguns restaurants més, alguns restaurants menys. Què ha passat? Jo feia el que diu la Maria, tenim uns horaris que és molt difícil tenir una compatibilitat familiar i també és veritat que tenim el repte de crear l'hostaleria del futur. I això, un cop ho parlàvem amb un cuiner, és molt fàcil i mentre jo crec que la gent no s'ha queixat o la gent ens ha costat trobar mà d'obra, dius, escolta, també jo crec que aquí hi ha una cosa important per fer un bon equip humà, jo crec que hi ha d'haver un projecte. Jo l'altre dia discutia també amb altres cuiners i parlar, igual hem de pujar el sou, correcte, igual hem d'ajustar les hores, correcte, però jo crec que a vegades la gent no treballa només per diners. De fet, jo crec que el xulo, quan vas a treballar en una empresa, o el que jo intento quan la gent ve a casa meu, és que el projecte els enganxi. De fet, si un treballador de mi se'n va perquè li paguen 100 euros més, és que no tenia que estar a casa meu. Perquè, crec jo, De fet, el que intentem és fer un projecte divertit, un projecte xulo on tot l'equip es senti inclòs. Jo crec que això és important. I quan ets jefe, jo tinc un paper, amb la Maria també complicat, perquè som els jefes, però som currants. Vull dir, és un paper divertit, però a vegades aquesta proximitat, aquesta democràcia,
Perquè hi ha un moment que has de prendre decisions. El jefe té que prendre decisions, i que això al final... Però jo crec que en un projecte xulo, on el treballador se senti incorporat, on se l'escolti, on se li exigeixi, jo crec també, O sigui, jo crec que al final jo no tinc ningú de sucre. Jo crec que és divertit i creus que al final aquest projecte que pot ser els restaurants i els hotels haurem d'ajustar el tema d'horaris, el tema de sous, segurament, però també crear projectes. Ningú vol treballar en un restaurant on te serveix menjar dolent, on saps, el client només es queixa. De fet, jo crec que... És que també és veritat. Jo crec que al final, si crees un projecte divertit, nosaltres intentem, que els plats llueixin, però que també que l'experiència com a camarer a casa, que arribi, que el client sigui, hòstia, que bo, que no sé què, també fas que aquest tio arribi a casa no arribi amargat perquè s'han portat 15 crítiques, sinó que arribi content. Jo crec que el projecte ha de ser divertit, el projecte té que ser dinàmic, té que ser inclusiu, incorporar-los en el projecte. Jo crec que això a vegades es diu molt, però a vegades costa molt. Jo crec que a vegades de les crítiques que veig a la gent en general, en temes empresaris, és que el jefe fa això perquè jo ho digui, punto. De fet, jo crec que això fa anys que a mi no em funciona, fa anys. També intento, és veritat, que dius, hòstia, intentar fer una cosa, jo sempre dic, per exemple, tinc 20 serveis a la cuina, com només fem funcionar el meu? Si tinc gent més preparada a la cuina que jo, tinc més. Totes aquestes aportacions de 20 persones no les puc posar totes a la carta. Però sí que fem a vegades, com pluja d'idees, que és una mica, escolta, volem fer una amanida de tomata, però amb tomata, com la fem? Doncs, hòstia, el de Perú fa la tomata d'una manera diferent a la meva. És divertit, a vegades no puc incloure-ho, però molts de cops sí que podem construir un camí com per poder anar fent això. Jo crec que el projecte és superimportant. Sense equip humà no podem treballar. De fet, això també és un tema molt clar. Què més? L'immoble. Maria, temes una mica, jo crec, importants. Jo començo i tu l'especifiques. Què és l'immoble? Nosaltres què ens passa? Els negocis familiars, almenys el nostre, no aconseguim mai tenir €1 milió junt per remodelar tota la finca. De fet, és que hem fet un projecte, o que van començar els nostres pares, sempre hi ha un concepte, l'explicarà més ella, que és poder diversificar una mica les obres, però amb un projecte. Tenim la sort que els nostres pares sempre ens acompanyen, sempre han sigut molt d'invertir, de renovar i tal. Llavors, ells van començar al Casamar, quan van assumir ells el càrrec, era un Casamar molt antic, molt vell, que només treballaven 3 mesos, ells a poc a poc van obrint més temps, els agrada també que sigui bonic, que la gent quan arribi digui, hòstia, que maco, a part de la vista, que això tenim un gran què a favor, però ells van començar, el que passa, ells amb un hotel petitó, de 2 estrelles, reformem una mica, ara no sé quan fa les habitacions, aire condicionat, ascensor que no en teníem, o sigui, ells ja han anat sempre fent unes inversions. Sagrat, que això crec que quan no hi siguin ens en recordarem sempre, és que no trepitjar inversions. Si fem les habitacions noves o la cuina nova, que d'aquí 2 anys diem, no, ara la vull aquí, que tot es faci amb una mica de coherència. En Quim i jo ara, un dels temes que amb els nostres pares, que ja són una mica més grans, és que volem fer un canvi gran a l'hotel, convertir-lo una mica més, poder no un relais chateau, però fer una història xula per compensar-ho, perquè tenim un lloc brutal, unes habitacions que estan molt bé, que són molt correctes, però tenim ganes de més, com sempre, i els nostres pares estan una mica, doncs voleu dir que cal, però si és maco, ningú es queixa, tothom marxa molt content, sí, però és que ens va la marxa, no? Fa 3 anys o 4 ja vam fer la cuina. Crec que 4 aquest. La cuina és una de les inversions més grosses que hem fet, però per què? Perquè calia, perquè es treballa més còmode, perquè ens permet treballar, fer més gent, i les inversions aquestes costen d'atrapar-les, però ara ja estem pensant en la següent, que és la de les habitacions, però és divertit. Una de les premisses que té el nostre pare, que sempre ho diu, és que per fer una inversió gran has de tenir almenys un terç del capital que necessites per fer-la. Tenim la sort que toquem les portes dels bancs i ens ho deixen, de moment. Esperem que duri. O sigui, jo crec que al final, jo vaig veure amb les primeres obres que van fer els nostres pares, fas obres i el client ve més. Nosaltres, per exemple, les primeres obres es van gastar molts de diners en aquell moment, però es va duplicar la facturació de l'hotel. Quan tu inverteixes, el client evidentment que vol coses noves, vol coses maques. De fet, el fet d'estar actual amb el que seria l'emplaçament, jo crec que és superimportant. Sí que és veritat que nosaltres, el nostre sistema, és com dividir una mica per fases. Sí que és veritat que vam renunciar durant 20 anys a fer la cuina, perquè jo creia que era més necessari en aquell moment, no perquè no volgués, com més necessari que l'estètica de fora fos maca. O sigui, no tots els clients entren a la cuina
jo crec que era més maco tenir, en aquell moment era més prioritari, creia jo, tenir un menjador maco, que és el que veurà la gent, i al final, al cap de 20 anys, poder canviar la cuina amb la cuina que hem fet ara. Sí que és veritat, l'administració important i el finançament també és superimportant. Jo tinc companys amb aquesta crisi del Covid que s'han anat al traste. També és veritat a vegades que amb el tema de les inversions, jo em queda la frase del meu pare, no sé amb números, però el meu pare sempre diu, escolta, els calés, una part es guarda, una part es reinverteix i l'altra es gasta. I crec que és una fórmula, no sé si molt catalana, però crec que al final és com justa, no? I també hi ha una altra frase que m'agrada molt, diu, el banc deixa calés a qui demostra que no li fan falta. Tu vas al banc, necessites calés, te'n deixa si té una solvència. Jo crec que totes les coses s'han de fer amb seny, no? Frase catalana que jo crec que s'ajusta molt a vegades amb les inversions. Coses rares, 5 minuts? 5 minuts, quin va? No, 2. No? Res, 2? Vale, coses maques, el que explicava la Maria. Aquí teniu la mar de bé, és una relació, però això potser no ve el cas, entaulats a sota de tot, era un projecte social. No podia faltar en un projecte durant 20 anys contra coses que dius, escolta, podem ajudar amb el canal de la gastronomia amb coses socials. L'entaulat s'ha parat l'any i mig del Covid, és un projecte nostre familiar, on vam anar a l'Ajuntament de Palafrugell i poder explicar, escolta, nosaltres tenim cuina, volem cuinar, anem a trobar alguna manera d'ajudar algun col·lectiu a poder trobar com uns canals més de comunicació. Fes entaulats, jo crec que és una proposta molt maca. Què més? On som? El resum més o menys d'on som, un restaurant, jo crec, xulo, on la gent es menja bé, on intentem cuidar la gent que ve, i on acabam una miqueta l'avaluació del creixement. Jo crec que el creixement ho hem fet. També és veritat que hem tingut sort. El fet de ser igual ràpids també fa que el creixement sigui sempre... Nosaltres no fem salts molt i molt grans, però fem constants. Nosaltres hem començat, hem tardat 20 anys, pim, anem fent, però quan el fem ja no tirem enrere. Jo a vegades he vist gent, al món de la cuina comença a vegades, ets cuiner, en un any ja vols l'estrella Michelin i vols sortir Masterchef. Bueno, com a exemple, nosaltres som 3 germans, que en Jordi és el gran i que no es dedica amb nosaltres, però ell és economista, llavors ell no entén que nosaltres no doblem taules, no? I diem, no, Jordi, és que la gent ve i vol estar i tal. Que a nivell empresarial sí que diries, hòstia, si dobleu taules o feu més tal, poder facturaríeu més. Ja, bueno, doncs que ens agrada el que fem i ens agrada fer-ho d'aquesta manera, no? Sí, és una miqueta el d'això. Què més? I ara què, Maria i Quim? I ara és una mica el que deia, no? Sempre és que a vegades aquestes preguntes, el fet de no ser... Sí que som feliços, vull dir que queda malament, però de ser com amb ganes de més, què passa? També ens ve en el moment d'intentar anar adequant l'oferta, no? Què passa? Que l'oferta de l'hotel en fórmula un hotel senzill fa 25 anys que l'estem fent. De fet, ara què ens passa? Tenim el baix una mica nou, tenim la cuina nova, no dic aquest any ni en 2 anys, però potser sí que hem d'anar pensant en un projecte xulo, doncs potser seria un d'ells, potser seria transformar una miqueta l'edifici. Sempre amb aquests passos, escolta. Sí que és veritat que és molt divertit, però és molt difícil, quan penso, hòstia, què voldreu vosaltres, quin hotel us agradaria a vosaltres d'aquí 3 anys? El luxe, no luxe, qualitat-preu. Nosaltres sempre ens hem ajustat, crec, molt amb una oferta de qualitat-preu, però crec que seria trobar una miqueta el punt de fer. Totes aquestes preguntes al final en les fem cada dia, perquè cada dia també passa, també cada dia el client jo crec que canvia, però és divertit quan tu pots anar transformant i ara ens toca a nosaltres, no? Dius, escolta, doncs d'aquí 1 o 2 anys s'ha de fer alguna cosa amb el Casamar. Hem de fer alguna cosa, però hem de fer alguna cosa que ens faci feliços els pròxims 20 anys, 15 anys. De fet, jo, per exemple, quan estava dissenyant la cuina, dius, tinc que fer la cuina la que necessito ara, però clar, tinc que pensar en la cuina que necessitaré d'aquí 10 anys. De fet, és divertit, quan tens que fer una mica aquests pensaments, però crec que és una pregunta divertida que us podeu fer tots vosaltres, que és intentar a vegades encendre coses i, escolta, inclús si ets feliç, que és una pregunta que molts cops no et fas, però crec que és divertit. Jo soc superfeliç i m'aixeco els matins content. I vaig a dormir pensant a veure demà què faré. Tinc aquesta sort que fa 25 anys que soc feliç fent el que faig. Però sempre dic que el dia que no sigui feliç fent el que faig també ho deixaré. De fet, jo us invito a ser feliços. Gràcies. Gràcies, Maria, per estar al meu costat. Gràcies a tots vosaltres. Quim, ja acabem, eh? Ja està, ja. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Tinc un gràcies a tots aquí, Pam? Merci. Gràcies. Sí. Ara pujo.